L'accés a un habitatge digne és un dret fonamental reconegut en la Declaració Universal dels Drets Humans. A Fundipau hem organitzat aquesta 5a jornada al Fons Banda per tractar aquest tema, per debatre-ho, per buscar solucions i sobretot també per conèixer experiències d'èxits amb aquest tema. Entenem que en aquest moment la ciutadania de Catalunya diu que un dels principals problemes és el de l'habitatge. Nosaltres volem col·laborar amb les altres institucions que calgui per fer que això es vagi solucionant al màxim possible perquè entenem que és un problema polític i alhora social i entenem que la pau social demana que ens posem d'acord amb aquest tema. La crisi d'habitatge, però sobretot la transformació de l'habitatge en un actiu d'inversió, el que fa és que genera inseguretat residencial. Aquesta es concreta en que les llogateres i sobretot les no propietàries en general patim un greu estrès financer, és a dir, cada cop hem de pagar rendes més elevades i també patim una pressió de desplaçament, que vol dir que generen condicions que ens obliguen a marxar de casa de forma forçosa. Això genera tota una sèrie de violències que és que no ens permet exercir no només el dret a l'habitatge, sinó altres drets. Abans de, que diguéssim, comprar un plat calent o menjar bé, pagarem unes rendes. Abans de poder gaudir d'una sèrie d'altres drets, doncs el que farem serà, d'alguna forma, viure sotmeses a aquesta pressió, de desplaçament i haver de canviar de residència, viure forçosament pagant aquestes rendes, etc. Entre l'exclusió residencial i la manca del dret a l'habitatge i la indústria armamentística hi ha vincles molt clars, encara que semblin coses absolutament diferents, i rauen el fet que l'habitatge és una mercaderia, és un bé financer ara mateix i està cooptat en gran part per fons voltors i per fons financers que són els mateixos que ara mateix estan finançant no només la indústria militar, sinó també altres qüestions com l'ocupació de Palestina. Llavors, són els mateixos fons els que estan, per una banda, facilitant que hi hagi desnonaments, és a dir, vulnerant el dret a l'habitatge de persones, per exemple, a Catalunya, i estan vulnerant alhora el dret de les persones palestines a viure una vida lliure de violències i a gaudir del seu territori, i també estan afavorint una escalada bèl·lica que, per una banda, facilita la desinversió en serveis públics al nostre territori i que, per l'altra, estarà generant greus violències i vulneracions de drets humans arreu on hi ha conflictes. I entenem que en la pau quotidiana, aquella que es fa cada dia, podem solucionar part d'aquest problema. Som tossuts i esperançats en que serà possible, som tossuts i esperançats en que tots ens unim per intentar no només identificar el problema en si, sinó trobar-hi solucions.